vos conti l'anècdota aquesta que em va passar, llavors m'entendreu. Xerraig un tema que sempre discuteix amb les meves amigues i amb les ties i tot això, i és que jo trobo que les ties s'han de depilar. Perquè, si no, t'endús qualque susto qualque dia. Jo abans era des que... Jo som molt empagador. O sigui, venir aquí avui m'ha costat moltíssim. O sigui, però he donat la passa i vinga, te vol dedicar al teatre, i teatre, vinga, has de fer això. I sempre jo ho feia en sota una part. I molt de dies i tot no sabia ni en què me colgava. Era una femella, això sí, fins aquí, amigos, arribàvem, I res. I un dia, pues això, no sé, devia arribar molt, jo això no havia tocat gaire, sabeu, i res, i mai com a deixar un dia, i comença a tocar, i dic, però tu... Pal, jo dic, això no és una cabellera. I toca, i dic, cago en Déu, si m'he colgat amb una moneda. I jo he començat a passar una pedregada, perquè dius tu, toqui, cago en Déu, no és tan peluda. Vinga, toca, pel perill, per l'esquerna, pels braços, per les cuixes. I tenia una porada d'anar a tocar allà perquè dic, si ara és una perdiu, si ara no quedaré fent pols. I dic, i a més pensarà que vull tema. I ja me tens allà, com mirar si una persona és un tio o una tia, perquè les mames tampoc li podia tocar. Perquè, clar, si coneix per aquí, se pensarà que vull jaleo, i si és tan peluda, doncs que vol que te digui, a mi me desmotiva, que vol que vos digui. I res, i vaig dir, toca, i tot això. I sap per què vaig saber que era una femella? Per les ungles dels peus. Perquè amb això els tios són molt porcs. Piquen les ungles dels homes, perquè no els mostraran mai. Mostrem així, ensorrits, de qualsevol manera. Això ho vaig saber perquè vaig tenir una lota. Un dia, que una amiga meva de Bernat, a les ties, li agrada que li faig pedetitos i tot això. I un dia li vaig fer això, pedetitos per aquí, pedetitos per allà, batuadell, i els anàvem aixecant i anava repinyada per les parts. Ai, que bo! I des de llavors me tallo les ungles. Ai, que bo! Això anava